Hola, què tal? Com estan? Benvinguts una setmana més al Raconet, el programa d'entrevistes de Canal Blau Televisió. Com ja saben, ens agrada parlar i molt de cultura, per això avui tenim un programa on parlarem d'una banda de cinema, perquè parlarem sobre el curtmetratge La Otra, un curtmetratge dirigit per Aleix Masferrer i protagonitzat per l'actriu vilanovina Nur Aiza. A més, estigueu molt atents al programa d'avui perquè després d'aquesta entrevista emetrem en primícia aquí al Raconet el curtmetratge La Otra, després de 2 anys de recorregut per diversos festivals i també de rebre diversos premis. Això a la primera part del programa. A la segona parlarem de teatre amb el grup de teatre L'Escotilló, perquè presenta nova obra, Mort accidental d'un anarquista, obra emblemàtica de Darío Fo. Però com dèiem, comencem parlant de cinema i per això presentem convidats que tenim al nostre costat. Ells són la Nur Aiza, actriu, i el director de cinema, Aleix Masferrer. Benvinguts, molt bona tarda. Hola, bona tarda. En primer lloc, expliqueu-nos què és La Otra, què és aquest curtmetratge? Bueno, és un curtmetratge que vam rodar just fa 2 anys, bueno, ahir va fer 2 anys, i és un curtmetratge que és un monòleg, que hem tingut un gran recorregut amb moltes sorpreses, ha sigut un viatge molt emotiu, molt divertit, on hem guanyat 5 premis en diferents festivals de cinema i 17 seleccions en diferents festivals de cinema, tant nacionals com internacionals. Com sorgeix la idea de fer un curtmetratge com aquest? Bueno, és una idea que vaig tenir fa bastants anys. Volia escriure un monòleg, el vaig escriure, el vaig guardar perquè no veia el moment de rodar-lo i al cap de 3 anys vaig decidir posar en marxa aquest projecte. Vaig començar a buscar actrius perquè era un curt que no podia fer qualsevol actriu i vaig conèixer a Nur, que em va sortir del cel, jo sempre ho dic, i m'ha fet un treball impecable. O sigui, quan el podeu veure, veureu que és un treball impecable per part de la Nur. Què ha de tenir una actriu per poder protagonitzar aquest curtmetratge? Aquest curtmetratge necessitava una actriu amb molta garra i amb molt de sentiment, i és el que ella em va fer. Llavors vaig veure diferents actrius que em van passar el seu videobook i tal, i em faltava aquesta garra, aquest sentiment que necessitava en aquest curtmetratge. Llavors, Nur, quan vaig veure el seu videobook i tota la feina que havia fet, vaig dir que era la indicada. I a tu, Nur, quan et sorgeix la possibilitat de fer el curt, com ho reps? Què penses? Jo quan vaig llegir clar, ell em va enviar el guió, a tota la proposta del projecte, i em va agradar molt. Em va sobtar també que no em fes prova, no em va fer cap prova, ell ja havia vist la meva feina, i llavors vam quedar i ens vam entendre molt bé. Jo li feia propostes, ell les escoltava, jo per descomptat estava així a tot el que ell em deia, no? I vaig veure que seria un bon equip a l'hora de treballar, no? Després el resultat no saps mai quin serà. Però sí, és que estem molt contents perquè has tingut una acollida bestial. Sí, meravellosa. Sí, perquè clar, tu veus la teva feina i dius, sí, però tu sempre ets molt més crític, no? Al final és el públic el que decideix. Perquè, de fet, el cinema que tu fas sempre és una miqueta per donar visibilitat a les dones. Per què aquest tipus de cinema? El sentiment que pot donar una dona en la vida i en el cinema, en el meu punt de vista, l'home no ho transmet tant, saps? La dona és més sentimental i ho expressa millor. Llavors, m'agrada molt fer cinema amb dones. O sigui, els sentiments són molt vius, són molt expressius. Llavors, a l'home, com que li costa més donar aquests sentiments, llavors a la dona són més expressius. O sigui, m'agrada molt el món aquest de sentiments, perquè jo, durant les meves històries, parlem sempre de sentiments molt de dintre, llavors les dones ho expressen molt bé. Encara que el text estigui fet d'una manera o altra, l'expressivitat que dona la dona és molt diferent al d'home. Per això m'agrada molt fer que les protagonistes de les meves històries siguin dones. Parlem del curtmetratge en si. Per què en blanc i negre? És una història molt trista, llavors, i és molt
o blanc o negre. Llavors vaig pensar que en aquest curt el color no importava. Llavors necessitava que el que era el guió i el que és la història, que ja era molt blanc i negre, que la fotografia i la imatge sigués blanc i negre. Ho tenia molt clar des del principi, que el monòleg aquest amb aquesta història tenia que ser blanc i negre. Bueno, és la meva única història que he fet blanc i negre. És curiós perquè recentment molts directors de cinema estan apostant pel blanc i negre a les seves pel·lícules, als seus curtmetratges. És una qüestió tècnica o té a veure més amb el missatge que es vol transmetre? Bueno, això suposo que depèn de cada director, que vol veure. A veure, a mi el blanc i negre em fascina, Vull dir, a mi veure pel·lícules en blanc i negre em fascina. En el meu cas, aquesta història necessitava que sigués blanc i negre. Vull dir, encara que fes un llargmetratge d'aquesta història, seria en blanc i negre, no en color. En el meu cas és això, és per la història, no per tècnicament, sinó per la història, que és una història gris. Llavors la volia enfocar en blanc i negre. El curtmetratge també es divideix, diguem-ne, en diferents escenes, no sé si es diu així, escenes, preàmbuls. Sí. Què es vol explicar en cadascun d'ells? Bueno, són diferents estats d'ànim de la protagonista, llavors per això ho he separat tan clarament en diferents escenes, per diferenciar l'estat d'ànim d'aquesta història. Llavors, per això són 5 escenes, són 5 estats d'ànims d'aquest personatge. Nur, ha estat complicat en un temps tan curt de pel·lícula expressar tants sentiments diferents? A veure, no va ser fàcil perquè a més el rodatge va ser express. Un dia. Ho vam fer tot en un dia. En un dia? Sí. Sí. I clar, a nivell tècnic, doncs clar, tu estàs allà donant-ho tot al buit, no? Perquè no hi ha una rèplica, no? I no és fàcil, però el text està molt ben escrit. Quan el text està tan ben escrit, l'emoció surt bé amb el text. Tot el que jo li pogués dir a l'Aleix, tot el que anés a favor de trobar el resultat que buscàvem, ell sempre està obert, ell sempre està molt pendent, em cuida molt, perquè ja hem treballat amb més oportunitat en altres projectes i llavors no és fàcil perquè el text requereix donar-ho tot, però és un gustasso total després, clar, quan veus el resultat. Quina ha estat més complicada i quina ha estat més fàcil? M'arriscaria a dir que potser la més complicada és la tristesa, el fet de plorar? No hi ha alguna més fàcil o més complicat. Al final és... al final és sentir, no hi ha diferència. Potser cadascú té unes tendències, no? Per això ja com a persona, com a actriu, tu aprens, tu saps quins són els teus punts forts i els teus punts febles, però dins d'una història, en una història així, si tu estàs connectat amb la persona i amb el text i amb tot, no hi ha alguna més fàcil o més difícil. És bastant... Dins que és una muntanya russa, l'esforç és lineal perquè estàs allà, estàs vivint i... Estem parlant de les emocions que la Nur ha protagonitzat al curtmetratge. No hem parlat, però, de la història d'aquest curtmetratge. Quin seria una miqueta l'argument? Avancem una miqueta perquè la gent comenci a saber de què estem parlant. A veure, és un monòleg i és un recorregut de sentiments que passa la protagonista. Com diu ella, en plan, és una muntanya russa de sentiments. Un poco más. Sí, un poco más. Un poco más, sí, un poco más, perquè... I poco más és que estic a veure. Sí. Estic a veure, perquè és que no... Al final és sorprenent. Al final és sorprenent. Sí. És possible que una persona senti totes aquestes coses en tan poc temps? O només ho podem veure al cinema, això? Les persones ho senten, això. O sigui, aquest curt, la gent que l'ha vist s'ha sentit superidentificat perquè tothom s'ha sentit d'aquesta forma en algun moment de la seva vida. I llavors, i en un mateix moment pots tenir aquesta muntanya russa de sentiments. Per això tothom que veu aquesta història se senten identificats. Tant dones com homes, Passa que en aquest cas és protagonitzat per una dona, I la història és enfocada en una dona, però tant dones com homes, jo crec que tothom
tothom ha passat per aquest estats d'ànim en un mateix moment. Home, l'emoció al final és universal. Sí que potser en 15 minuts fotre't un viatge així Sí, clar, sí. pot ser molt heavy. Evidentment. Potser seria més minuts, però sí. Però sí que l'emoció és universal i tothom, d'una manera o l'altra, ho vius o t'identifiques o la reconeixes en tu. Un altre recurs d'aquest curtmetratge és el fet de confondre l'espectador fins al final del film. Hòstia, quants spoilers! És una miqueta per posar en context la gent que després el veurà, després de l'entrevista, però és confondre l'espectador, perquè aquest recurs és habitual en aquest tipus de curtmetratges? Bueno, jo sóc molt de que m'agrada molt, en plan, un final és sorpresa. I sempre, si veieu la meva trajectòria, tots acaben així amb un final inesperat. Llavors, és el recurs que potser és un dels meus segells com a director. M'ha sobtat molt el fet de que un curtmetratge com aquest s'hagi pogut fer en un dia només. Com va ser el procés de gravació? Una locura. Imagino que t'ho recuita. Mira, pensa que jo aquest curtmetratge el vaig escriure el 2013 i com he comentat abans, el vaig guardar en un calaix i em vaig despertar un dia i dic, tinc que rodar, vaig tenir com uns anys que no rodava res i dic, tinc que rodar aquest curt, perquè el tinc que rodar. El vaig fer sense pressupost zero, tirant d'amics, de gent que coneixia i tal. Llavors, com que no volia agobiar a l'equip, vaig dir, aquest curt el tinc que rodar en un dia. Per això necessitava una actriu com ella, en plan que eren gairebé tot tomes úniques, i pim, pam, i com que no volia agobiar l'equip i tal, vaig dir de rodar-ho en un dia. Ens hagués anat bé fer-ho almenys en dos dies. Sí, perquè jo vaig fer una tarda. És que ella va ser una tarda, perquè pel matí, entre que muntes el set, acabes de decidir on rodaràs, com ho faràs i tal, per molt que ho tinguis preparat, pots quedar a les 8 del matí i acabes rodant a les 12 del migdia. Llavors, tota la seva escena ho vam fer en una tarda. Vull dir que sí, va ser una locura total. O sigui, ara hem rodat un altre curt i ja ho vam fer en 3 dies, ho vam fer en 2 caps de setmana. Però en aquest, sí, amb l'altre va ser com una bogeria de fer-ho en un dia, però bueno, ens ha sortit molt bé. Sí, perquè a més, durant un rodatge sempre hi ha com propostes i decisions constants d'última hora, canvis, no sé què, de sobte, hòstia, tinc una idea i l'has de fer, perquè estàs allà, tens tot l'equip i la vols fer, i clar, va ser molt apretujada. Sí. En aquest cas també hi van haver canvis d'última hora? Sempre n'hi ha. Va haver un canvi d'escenari. Sí, en el mateix moment jo tenia molt clar on volia gravar i ja dic, vam començar a rodar a les 12 de la nit, a les 12 de la nit, a les 12 del migdia, perquè vam fer un canvi de set. Va, doncs muntem aquest set aquí. Llavors, per això va ser un gran canvi. I després, a l'hora de rodar i a l'hora d'interpretar, sobretot, hi ha alguns moments que en aquell moment, amb el sentiment que ella portava, potser li sortia unes paraules que no estaven en el text, llavors, i en aquelles paraules quedava fantàstic. I potser no ho havíem pensat, i es va gravar d'aquella forma i va quedar meravellós. Ara seguirem parlant de qüestions més relacionades amb el curt, però això que m'expliqueu, que heu gravat en un dia, imagino que cal molta experiència, no?, per poder fer-ho en tan poques hores, un curt d'aquest tipus. No sé quant de temps fa que us dediqueu al cinema. Bueno, jo... Uns anyets. Sí. Quasi 20, no sé. Déu-n'hi-do. Havies fet molts curtmetratges? Sí, molts. Clar, ja porto... la idea és que quan et ve alguna cosa així, que ho has de solucionar, la idea és que estiguis tranquil i que estiguis segur del que estàs fent i sense tenir una expectativa de ui, voy a hacer aquí... No, estàs segur, estàs tranquil·la, faig això, faig propostes, t'acompanyen les propostes al director, doncs ja està endavant i ja està, és la manera. I en el teu cas, Aleix? Sí, doncs jo porto com uns 12 anys també dedicant-me al cinema, porto ja un recorregut fent com a guionista i director de cinema. A cada projecte que vas fent vas aprenent noves coses i, clar, és el que et dic, ens vam trobar ella i jo perquè cada un tenia un camí diferent i ens vam trobar amb l'altra i va ser molt fàcil treballar junts perquè
que és el que això, de l'experiència, en un dia vam poder-ho rodar. Tant com els actors com tot l'equip tècnic, ja portàvem un recorregut darrere. És cert que la Nur doncs, fa un paper increïble pel fet de representar tantes emocions en això que comentaven, en tan poc temps, però la música juga un paper fonamental també en aquest curtmetratge. Qui tria la música? Qui s'encarrega de tot això? Mira, és un excompany que jo d'una televisió que vaig treballar fa molts anys, que quan estava en la postproducció estava amb la producció del curt, em va escriure ell per casualitat en el LinkedIn, en plan, Aleix, veig que fas curs i tal, m'agradaria algun dia, si fas algun projecte, posar la teva música. I era la casualitat, i dic, hòstia, mira, és la casualitat que estem fent aquest curt. Llavors li vaig proposar, li dic, et passo el guió, et passo el que estem fent i tal, i crea tu, fes el teu art. I és que a més m'agrada molt que cada part de l'equip fiqui el seu art. Llavors jo els deixo fer. I bueno, ens va fer una música meravellosa, o sigui, ens vam quedar a quadros quan me la va presentar, la pell de gallina, la pell de gallina. Parlem també de la resta de gent que hi ha darrere d'aquest curtmetratge, perquè a banda del teu company i vosaltres dos, hi treballa més gent darrere? Sí, molta gent, sí. Bueno, director de fotografia, operador de càmera, maquillatge, perruqueria, foto fixa... Hi ha tot un equip darrere. És això, cadascú amb el seu recorregut i tal, que hem posat en comú aquest projecte, i és el que dic jo. A mi m'agrada molt que cada funció de cada equip fiquin és un projecte en comú, però que cadascú fiqui el seu art en aquest projecte i que vegin que aquest projecte és de tots, no només meu com a director o com a ella com a actriu, sinó que és de tots, és un projecte de tots. Com el definiríeu, aquest projecte? Manus. Ha estat un projecte complicat, ha estat el més madur fins ara com a director de cinema? Mira, m'ho has tret d'això. Jo, per mi, com a director i com a guionista, és el projecte més madur que he escrit i dirigit fins ara. I el defineixo meravellós. O sigui, per mi ha sigut quan el vaig escriure fins ara que el presentem després de 2 anys, ha sigut un viatge meravellós. Per mi ha sigut un gust, perquè vaig tenir com un peron a cinema, vaig començar a investigar cap a l'escriptura per començar a fer els meus propis projectes teatrals i tal, i em va venir així que em va caure també del cel, i feia temps que no feia res i va ser com, sí, el vaig agafar amb unes ganes. És com jo, perquè jo també vaig tenir un peron de cinema, vaig escriure aquest curt com fa 1000 anys, i el vaig reprendre, i també feia com molts anys que no rodava res en cinema, vull dir que ens vam trobar en aquell moment els dos i que teníem que fer. Clar, és que al final, quan no tens una carrera amb una visibilitat bestial i ets hiperconegut i tal, doncs clar, tens uns perons, és que clar, van passant els anys i tens perons i llavors de sobte arriba algú i tornes a agafar carrerilla i, saps? I ve molt, molt gust. En tot cas, el resultat és excel·lent i això ho demostra els diversos premis que heu guanyat. Expliqueu-nos una miqueta. Bueno, doncs hem guanyat 5 premis i hem tingut 5 nominacions, més 17 seleccions que ens han seleccionat en diferents festivals de cinema tant nacionals com internacionals. Hem guanyat un premi menció especial al Festival de Sant Andreu de la Barca, que aquest va ser un premi molt especial, que a més ens vam passar molt bé. Vam guanyar un altre premi a millor direcció en un festival de cinema de de Romania. Ella ha guanyat 2 premis a millor actriu, un va ser els Premis Xavier Cugat i un altre a un festival de Barcelona, i també un premi a Venezuela a millor premi del públic. Què suposa per tu, Nur, haver guanyat aquests premis?
2 premis i 3 nominacions a millor actriu. A millor actriu, a més. Sí, bé, bueno, un gustasso. Els premis sempre donen molta alegria. Molta, és com, sí! No, clar, molta alegria, perquè a més, clar, t'arriba et truquen i mira, pues, t'han donat un premi, no? I clar, és gent pues, que no sap res de tu, que no tal, que veu la teva feina i que li agrada. Valoren la teva feina, clar, llavors és fantàstic. És un gust. Sí. És fantàstic, fantàstic. Quan el podrem veure, el curtmetratge? Doncs mira, en primícia, com has dit tu, el passem avui per Canal Blau i el penjarem el mes de març en el YouTube, a internet. Ja ha fet un recorregut ja de 2 anys en el festival, llavors hem decidit ja penjar-lo ara aquest mes de març, perquè a partir d'abril ens dediquem a un altre projecte que hem començat fa poquet. Parlem d'això, vinga. Futurs projectes. Què teniu en ment? Va, Nur. Bueno, jo estic amb 1000 cosetes, per sort. Ara, així, puntualment, haig de dir que estic amb una obra teatral que vaig escriure jo, és la meva primera òpera prima, sí. I bueno, la vaig escriure juntament amb 2 persones que em van ajudar a la dramatúrgia. Hem estat tot un any en cartell a Barcelona i ara estic fent bolos i vindrem aquí a Vilanova. Aquí, a Vilanova. El dia 15 de febrer estarem al Teatre Principal. Em fa molta il·lusió estar a casa. Molt bé. Amb el meu monòleg. Jo l'he vist 2 vegades i és meravellosa, o sigui que no us la perdeu. Jo l'he vist una i ho puc corroborar. Sí, és fantàstic, sí. I després estic també a la Sala Beckett dirigint un laboratori amb una obra de teatre i també estic amb una altra noia, estem en una producció d'una altra obra ara mateix. Acabem de rodar un curt. Sí, hem rodat un curt a finals del 2018, vam acabar de rodar el curt, ara estem en fase de postproducció, estem muntant el curt, ens estan fent la música, ens estan fent el grafisme. Ella és la protagonista del meu pròxim curt, en plan ja anem de parella. I estem molt contents de com està quedant el resultat. És un altre curt amb molt de sentiment, perquè jo sempre parlo de sentiments, i amb moltes ganes ja d'estrenar-lo. Volem estrenar-lo cap a l'abril-maig, per això volia tancar l'etapa La Otra i començar ja amb l'etapa d'aquest nou curt que es diu Madre Reflejo. Madre Reflejo. Podem avançar una miqueta com serà aquest curtmetratge? Bueno, és una conversa d'Enrique i d'Helena, que ella és Helena, després de molts anys que no es veien. Llavors Enrique reaparece en casa d'Helena després de molts anys i mantenen una petita conversa molt intensa i molt dura. Doncs, nois, se'ns acaba el temps, però ha estat un plaer que ens apropeu la realitat del cinema, de fer curtmetratges tan sense recursos al cap i a la fi, no? Aleshores, moltíssima sort també en els futurs projectes que teniu en marxa i moltes gràcies per venir avui al Raconet. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres encara no hem acabat perquè tornem de seguida per parlar de teatre, però abans, com dèiem, en primícia avui al Raconet de Canal Blau emetem el curtmetratge La Otra. Disfruteu-lo.